Carrecis és Xènia, s'emporta la victòria. Aquesta marca s'ha acabat d'ençar la mil·lèsima, la mil·lèsima, sí, sí. En el 5, van a que en el 6. I comença la final, carrers 5 i 6, Teresa Randonia, que sembla que és a la primera posició, però la Xènia Benach recuperant temps i veurem aquesta foto finish final, veurem qui ha tret pit en la primera posició, però frec a frec, haurem d'anar a la centèsima per veure si s'ha imposat d'una centèsima. Doncs carrer 6 és Xènia, s'emporta la victòria Xènia Benach. Xènia Benach, la vilafranquina que s'ha imposat, satisfeta amb la victòria, veurem si satisfeta o no amb la marca. Aquesta marca 8-14, ara mateix li dona Xènia Benach, també 8-14 a Teresa Randonea, això ha anat de mil·lèsimes. Una bona marca. S'ha acabat d'ençar literalment. La mil·lèsima, sí, sí. Màxima igualtat, ja es prometia aquest duel i finalment s'ha produït. I aquí tenim a la Xènia Benach, contenta amb aquest 8-14 de la vilafranquina. Encara queda molta temporada de pista que oberta. Recordem que... I 8-06, encara lluny.